L'Albert Salvador, doncs, pels que no ho coneixeu, doncs va estar als inicis del Fòrum CIS. Amb la primera sessió que vam tenir, més o menys assembleària, doncs el vam convidar perquè era una persona que en el període anterior doncs havia tingut una importància i un paper molt destacat en precisament començar a portar aquestes tecnologies a la realitat assistencial de casa nostra. I per aquest motiu el vam voler doncs, agafar com a patró de la nostra singladura. 10 anys després ens ha ocorregut que potser doncs, era la millor persona per convidar-lo a fer la cloenda. I ara doncs, li deixo doncs, que ens adreci unes paraules i no sé si quelcom més, perquè veig aquí una taronja que em recorda algú. I endavant, Albert, digue'ns. No accepto preguntes. Queda clar? No accepto preguntes. Quan a l'any 1633 l'Església va condemnar Galileo Galilei, diuen, expliquen, que quan va acabar el judici, al moment que li van fer retractar dient que era mentida que la Terra girés al voltant del Sol, sinó que la Terra era fixa i el Sol girava al voltant de la Terra, diuen que Galileo va dir, en italià, «Eppur si muove», és a dir, «malgrat tot, la Terra es mou». És fals. Ja us ho dic, és fals. No hi ha cap evidència, amb cap llibre, amb cap document, en absolutament cap lloc, que Galileu pronunciés aquesta frase. De manera que qui coneix la informació, doncs evita ficar la pota. Per altra banda, els italians, ja que estem parlant d'Itàlia, tenen una altra frase molt divertida, quan resulta que expliquen una cosa i l'expliquen molt bé i no te l'acabes de creure, llavors dius, també en italià, si non è vero, è ben trovato. Si no és veritat, si més no, està ben trobat. És mentida. És a dir, aquesta frase jo la vaig pronunciar amb uns amics, entre els quals hi havia italians, i em van mirar d'una manera molt estranya i em van dir, què dius? I llavors em vaig assabentar que aquesta frase a Itàlia no existeix. No sé qui se la va inventar, però no existeix. El que sí que és cert és que la informació és poder. Això és claríssim. El que passa és que quan parlem de poder hi ha diversos tipus de poder. I normalment quan parlem de poder sempre pensem en dos poders fonamentals. El poder econòmic i el poder militar. Però hi ha un tercer poder per mi tremendament important i que neix gràcies a la informació. I en aquest cas concret parlem d'informació i de comunicació aquí en un fòrum. És el poder de restaurar l'equilibri perdut. Jo he sentit parlar de pacients, he sentit parlar de malalts, però en el fons la malaltia és un equilibri perdut. I la quantitat d'informació que vosaltres esteu recollint i esteu posant a l'abast del públic i a l'abast de tota la professió és ni més ni menys la capacitat de donar el poder de restablir aquest equilibri. I per mi això és el fonamental. Fa 10 anys em veu convidar al naixement del Fòrum CIS i vaig venir i vaig arribar amb una taronja i amb una cigarreta i vaig fer tot un seguit de coses que ara no explicaré. Però això és molt important avui, eh? La taronja és molt important. Fa 10 anys veu crear un Fòrum CIS i amb aquests 10 anys doncs, li heu canviat els estatuts. Per què? Perquè resulta que heu crescut. I a l'igual que fa un nen que neix i primer
comença a caminar i llavors se li dona la mà perquè camini, perquè creui el carrer, arriba un instant en què aquest nen ja s'independitza, deixa anar aquesta mà i camina ell sol i creu el carrer ell sol. Vosaltres heu complert 10 anys, us heu independitzat, heu crescut i comenceu a caminar sols i a més amb empenta. Tenir un segon punt amb aquests 10 anys, tremendament important, i és necessari fer aquesta reflexió, que cada un prengui consciència del que està fent. I és que torneu a parlar de persones. L'element important és la persona aquí. No és el fòrum, no és... No, no, són les persones. I això és fonamental, no perdre-ho mai de vista. I el tercer punt és que heu descobert la gran veritat. I heu passat de ser una associació, diguem-ne, lligada a unes quotes, a passar a una associació en la qual cada persona, la seva aportació és la informació. I això és un punt també terriblement important. Terriblement important perquè resulta que, en el fons, la informació és el valor autèntic, el que permet fer coses. Els diners sí, permeten comprar coses, permeten no sé quantes, però la informació és la que permet fer coses. A més, si parlem de Galileu, que en aquella època doncs, la informació el que es procurava era amagar-la i el poder tenir la base d'amagar informació, no dic que ara no es faci, també es fa, però en aquella època era descarat, si més no ara és més obert. La conjunció d'aquesta filosofia canviada i el fet de que tinguem una disponibilitat de comunicacions tremendament fàcil, com és internet, ens permet doncs, escampar tot això i posar-lo a disposició públic. Atenció, perquè quan més gran és la cara d'una moneda, més gran és la seva creu. I amb internet i amb el sistema de comunicació passa exactament igual. Com a anècdota, no fa pas gaires setmanes vaig comprar, no sé si era El País o La Vanguardia, no recordo, i regalaven un llibret molt maco que deia una cosa així com 50 símptomes que no hauries de passar per alt. I per tant me'l vaig llegir i resulta que sí, donava 50 símptomes pels quals et deien que havies de consultar el metge. El greu del tema és que allò estava fet de tal manera que començaves dient, llegint, et fa mal el dit gros del peu. Cap problema, perquè potser t'has donat un cop, etc. Si al mateix temps et fa mal el cap, atenció perquè no sé què. Si al mateix temps et passa no sé què, càncer. Clar. I això, al llarg d'aquests 50 símptomes, et quedaves absolutament esgarrifat i gairebé sorties apretant a córrer a buscar un metge. Això per mi és la informació a mitges, la informació dolenta. La informació bona per mi és la que esteu intentant fer vosaltres, la que mireu de fer, que és agafar dades objectives i a més posar-les a l'abast de tots els professionals. Això és absolutament meravellós. El que m'ha agradat del que he sentit avui i del que he vist des del programa canviant de terç, anant de la part de Fòrum CIS cap a la part d'aquestes jornades. En primer lloc són les dècimes jornades, això vol dir que ininterrompudament durant tots aquests anys heu estat capaços de muntar unes jornades. Això ja és un punt terriblement positiu posat en un currículum. L'altre punt és que, si us heu fixat, heu fet tota una exposició i una exposició amb la qual hi ha hagut temes tècnics importants, tremendament importants, però al final de tot han aparegut dues persones de les últimes quatre que hi havia en aquesta taula, que eren l'Assumpció i la Isabel, que han parlat des del punt de vista de qui és fonamental en aquesta història, que som els éssers humans, els pacients, les persones que estan en un desequilibri, les persones que necessiten un cop de mà. I tota l'estona he estat tocant la taronja, perquè el primer dia, quan jo vaig presentar-me fa 10 anys,
vaig preguntar, què és això? I la gent va contestar, una taronja. I vaig dir, no, ho sembla, però per mi no ho és. I en aquell moment, això per mi era la Terra, el nostre planeta. I llavors a partir d'aquí vaig començar a explicar que els rellotges funcionaven d'una forma determinada, etc, etc. Avui torno a fer la pregunta, què és això? I clar, ara ja amb una mica més d'habilitat, podrien dir, segons qui, podria dir, això és una taronja o també podria ser la Terra. I jo dic, no, fals, ni és la taronja ni és la Terra. Senyores i senyors, tinc l'honor, l'immens honor i la satisfacció de presentar-los a Mr. McGuffey, Mr. McGuffin, aquí present. I ara algú preguntarà qui és McGuffin. Heu vist les pel·lícules de Hitchcock? Hitchcock utilitzava un sistema meravellós amb el qual, per despistar completament l'espectador, utilitzava a Mr. McGuffin, els McGuffin, que eren elements, que podia ser un element estúpid, com per exemple un paraigües, qualsevol cosa, qualsevol objecte, que, amb el qual feia que l'atenció anés cap allà i mentrestant l'estava jugant per un altre cantó. I resulta que el paraigües potser no tenia res a veure amb la història, però estaves pendent de què passarà amb aquest paraigües i mentrestant ja t'havia colat la jugada. Per què per mi és McGuffin o Mr. McGuffin això? Perquè de tota aquesta història que ha passat aquests dies, on heu parlat de moltes coses, heu parlat d'economia, heu parlat d'empreses, heu parlat d'informació, heu parlat d'estudis, heu parlat de 50.000 coses, totes aquestes 50.000 coses no perdeu de vista que són McGuffins i que l'autèntic projecte és la persona que estava sentada al final, la persona que té dolor, la persona que té un problema i se li ha d'arreglar. Tota la resta són McGuffins necessaris, però que, atenció, que no ens desviïn de l'objectiu final, que és aquell. I hi ha hagut una evolució terriblement important i és el cas de que el pacient en aquests moments hem après, em sembla, que és el centre. I jo diria, fins i tot li trauria la paraula pacient, que sembla que sigui de paciència, de quedar-se quiet, de no fer res, i m'aniria a buscar una cosa com a actor principal de la història. Perquè ha passat de ser un pacient que es quedava quiet, i hi ha hagut un acudit aquí molt maco, amb el qual deia, quan vulguem la seva opinió ja li demanarem. Doncs ha passat de ser d'aquest a la persona que diu, el problema és meu, sóc jo qui me n'he de sortir i vosaltres m'ajudeu. I a partir d'aquí jo has de ser capaç de tirar endavant. Però totes les eines diguem-ne m'han de servir a mi, no han de servir per altres coses o per fer diners. De manera que jo voldria concloure d'una manera molt senzilla, donant les immenses gràcies al Fòrum 6 per haver-se'n recordat de mi, les gràcies a tots els participants en nom del Fòrum 6, perquè tots ells, segons he pogut veure i segons tinc entès, han fet una aportació autènticament sensacional. I, per últim, voldria deixar aquesta idea tan clara de que mentre tots tinguem clar que el punt final de tota aquesta història sempre és l'ésser humà, em sembla que hem guanyat la partida. Moltes gràcies. El McGuffin, el vols? Molt I entrego el McGuffin, eh? L'agafo com a testimoni, per recordar-vos-ho. Ah, una altra cosa, al cap de 10 anys, normalment al cap de 10 anys, sol passar, amb totes les institucions i coses així, i ahir a la nit es parlava precisament, hi havia una persona que parlava de dissenys i coses per l'estil, se sol fer un canvi, i un canvi de logo fins i tot. No es cobraré royalty si agafeu la taronja com a... Molt bé, moltes gràcies a tots.